Les persones sempre hem de tenir els nostres drets, hem de decidir què és el que volem i no hem de perdre mai la nostra dignitat. Avui parlem a la nit dels savis d'un tema molt interessant, tota una filosofia, que és l'atenció centrada en les persones. Una filosofia, com dèiem, que algunes residències comencen a tenir-ho i sobretot donen molta més qualitat de vida a les persones grans. Com ho tenim tot a punt, comencem. L'esperança de vida ha anat augmentant i l'envelliment de la població creixerà fins l'any 2050. Per tant, ens hem de preparar per assumir aquests canvis. Una qüestió vital és com tractar les persones grans perquè se sentin el màxim possible de valorades i respectades? La resposta pot ser l'atenció centrada en la persona. L'Organització Mundial de la Salut ho ha definit com aquella atenció que s'aconsegueix quan es posa la persona en l'eix on interactuen la resta de dimensions relacionades, amb la intervenció, basada en l'evidència científica, organització del servei, equip, interdisciplinarietat i ambient. La persona com a centre del procés d'atenció comporta una visió que va més enllà del fet de curar, cuidar o alleujar. El que pretén és que la persona tingui sempre un projecte vital de futur, construït des de la màxima autonomia possible en el seu propi entorn i independentment de la seva esperança de vida i el problema de salut o el benestar que tingui o se li pressuposi. I avui, per parlar el tema de l'atenció centrada en la persona, ens acompanya la Núria Camell, que és infermera, coordinadora a l'àmbit Cervell Sociosanitari Fundació Vallparadís. També ens acompanya la Mariona Rostollet, que és directora tècnica de Sumar Acció Social, la Marta Farell, que és infermera Fundació Vallparadís de Mútua de Terrassa, i també la Mariona Homs, que és responsable de formació d'ACRA, Associació Catalana de Recursos Assistencials, i coordinadora del postgrau en col·laboració a la Universitat Autònoma de Barcelona. El públic d'avui ens acompanya en el públic de FUPAR, que a la segona part ens explicaran les seves vivències i segur que tenen algun dubte que ens podran aclarir. Primer de tot, moltes vegades parlem de la paraula doncs, de cuidar, però sabem ben bé què vol dir cuidar? Com voler que ens cuidin? Com vol la gent gran ser cuidats, Núria? Què vol dir tenir cura? Jo sempre em ve al cap, de fa molts anys, quan estava estudiant infermeria, va haver una frase que ens explicava el que volia dir tenir cura, que a mi em va frapar i que recordo amb tot aquest temps, perquè és una frase molt, molt simple, que deia: tenir cura de les persones és acompanyar-les un pas enrere. Llavors, això que sembla una frase com molt simple, quan et poses a analitzar-la, te n'adones que acompanyar un pas enrere vol dir que dones l'autonomia a la persona perquè decideixi cap a on vol anar, que crees amb la persona un vincle de confiança i ella et permet que tu estiguis al seu costat, que li dones aquella seguretat per quan doncs la persona la necessita, tu estàs allà i li pots oferir. I llavors, una miqueta és el que realment ara estem descrivint amb l'atenció centrada en la persona. I quan et pares a analitzar, tenir cura és això, és anar amb la persona, deixar-la que ella projecti la seva vida, però estar allà quan et necessita. Per mi això seria, i respectar doncs, totes aquelles creences, tots aquells valors que la persona pugui tenir, això per davant de tot. Per mi seria... Seria aquest, no? I tu, Mariona, què creus com hem de cuidar les persones grans? Sí, a mi quan... Jo soc infermera, a mi quan se'm diu cuidar, una mica lligat amb el que comentava la Núria, segurament fins a data d'avui o fa uns anys que ja estem donant-hi la volta, aquest concepte és una cosa molt bàsica de tenir la gent nets, tips i polits, que a vegades diem, no? I ja està. En aquestes noves maneres de fer, i lligat sobretot amb l'atenció centrada en la persona, com molt bé deia ella, també és ja afrontar les necessitats, els desitjos d'aquestes persones que un cop les tenim nets, tips i polits, hem de fer un pas més. Clar. Aquest pas més també es dona amb l'atenció centrada en la persona. Però expliqueu-nos com funciona ara tenint clar què vol dir cuidar i quines necessitats potser tenen aquestes persones grans. Però aquest pas més endavant, una altra filosofia, un altre paradigma dintre de la societat, com funciona? Com ens ho expliqueu això, Núria, Mariona? L'atenció centrada en la persona. Mira, per mi és una manera d'entendre, l'atenció, i de fet sempre hem estat fent atenció, perquè ara quan diem atenció centrada en la persona ens podem preguntar, i fins ara, en qui us centràveu? Perquè clar, si estàveu tractant en persones, en què us centràveu? Sí que ho fèiem.
però l'atenció centrada en la persona tal com parlem avui, per mi també forma part de l'evolució històrica dels drets que la societat ha anat assumint. Llavors, sempre s'ha donat atenció, però fins no fa tant la persona era un subjecte passiu d'aquesta atenció. Era un pacient i ara és persona, potser més. Sí, era un pacient o, en el cas de, en l'àmbit residencial, era una persona que era més objecte que persona. O sigui, els professionals que figurava que érem els que ho sabíem tot, decidíem per aquesta persona. Clar. A mi, en atenció centrada en la persona tal com parlem ara, per mi la diferència més important rau en aquest canvi, en què la persona passa a ser un subjecte actiu en el seu projecte de vida en contra del subjecte passiu que era fins aleshores. I a més, que tal com deia la Mariona, no estem parlant només de cobrir necessitats bàsiques de menjar i higiene i tot el que comporta això més bàsic, sinó que estem parlant d'anar més enllà. Estem parlant de sentiments, estem parlant de tenir en compte el que aquesta persona, amb el que creu, amb què li hem de respectar la seva intimitat, amb què és molt important informar-la bé de les coses perquè pugui decidir en conseqüència. També que la persona no està sola, no està viu sola en el món, que és molt important doncs, la relació amb l'entorn. Tot l'entorn. La relació, sobretot, amb la seva família. La família forma part del projecte de vida de la persona. I tant si la relació amb la família és bona com és dolenta, sempre influeix en el benestar que pugui tenir. I, per tant, és un altre del col·lectiu que hem de tractar i que és molt important tractar quan estem parlant d'atenció centrada en la persona. I a més l'hem d'implicar. L'atenció centrada en la persona es pot treballar entre els centres de dia, residències i tots aquests serveis. Vosaltres, Mariona, veu començar doncs, amb un projecte que es diu Tu decideixes com vols envellir. Jo crec que amb aquest titular ja queda molt, molt clar. Vosaltres això ho veu descobrir una miqueta al País Basc? Sí. Veu estar 2 anys treballant? Sí, us ho explico. Nosaltres fa cosa de 7 anys, quan vam començar a gestionar centres de gent gran, vam començar-nos a plantejar un debat que era molt ja en el sector de que hem de fer alguna cosa diferent per atendre les persones grans. I vam anar a petar a la Fundació Matia, que és una fundació molt experta en temes gerontològics, i allà ens van començar a parlar, quan els vam anar a visitar, de l'atenció centrada en la persona. Al tornar a Catalunya, jo recordo fer com una cerca en el Google a veure qui havia implantat aquesta manera de fer, i sortia error, no?, quasi. Ostres. Perquè sí que és un model teòric, però que jo no havia trobat encara ningú que fos capaç que ho baixés en el dia a dia de l'usuari final, que és el que nosaltres pensem que té realment valor. I va ser quan ens vam decidir començar a treballar a través de... Vam ajuntar 4 o 5 experts de diferents sectors i vam començar a dissenyar aquesta metodologia que hem batejat amb el nom del Tu decideixes com vols envellir. Hi ha 3 eixos principals, hi ha 3 branques que són potser el fil conductor de tot plegat, no? Sí. Sí, una és el paper de la família, que ja ho comentava la Núria, l'altra és sobretot el fet de decidir de l'usuari i l'altra és la part més participativa de la persona gran. Clar, perquè aquesta persona de cop i volta, igual està a casa, ha portat tota una vida i després de cop i volta se'n va a la residència. Correcte. I això de ser moltes vegades pot ser un fet força traumàtic. Sí. No? Però el que és important també són els professionals. ¿Vale? Dintre d'aquesta filosofia, els professionals, Núria, són superimportants, no? Sí, són superimportants. Clar, la intervenció professional és bàsica. I que els professionals entenguin la manera en com s'ha de fer aquesta atenció és molt bàsic. Jo crec que no es pot fer atenció centrada en la persona si no es fa atenció centrada en el professional. Si al professional no se li dona el valor que té, si en el professional no se l'escolta des de l'organització, el professional no pot donar atenció centrada en la persona. Clar. O sigui, hem de treballar a la vegada l'atenció centrada en els professionals paral·lelament a l'atenció centrada en la persona. Com tu deies al principi, és una filosofia. Tu, Marta, ets infermera i estàs dintre d'aquest procés. Quina seria la teva implicació, la teva responsabilitat dintre l'atenció centrada en la persona? A veure, jo com a infermera seria com la persona de referència, la persona de referència que coordina i condueix a tots els treballadors quan fem les reunions del programa d'atenció individual. També dono suport a la persona, promocionem la intervenció de tots els professionals
I sobretot promocionem la intervenció de les auxiliars, del personal auxiliar, que són realment qui estan passant moltes estones al costat de la persona i són qui coneixen i detecten sempre com a primera persona qualsevol canvi. Tu aquí series la cap de colla, no?, del grup, el cap de colla que porta tot, que veus com funciona, sí, i fa que les coses funcionin. Tu no cal que et digui que tu hi creus en aquest sistema, en aquesta filosofia. Sí, sí, sí. Clar. A més estem, bueno, les 24 hores estem en contacte amb els residents i això, bueno, pues, crea una confiança, crea un vincle efectiu, i fa també que sigui com una mica el nexe, pues, entre la família, entre els altres professionals i la persona. La persona en si. Clar, però potser hi ha molta gent que ens està escoltant i està dintre el món sanitari i diu, bueno, però a mi m'agradaria formar-me, a mi m'agradaria doncs, posar-me dintre aquesta filosofia. Gràcies doncs, a la ACRA, per exemple, l'Associació Catalana de Recursos Assistencials, vale? Impartiu un postgrau. Un postgrau. Com funciona aquest postgrau? Està per dues parts, no, Mariona? Sí. En principi, aquí a Catalunya hi ha diferents entitats que estan treballant l'atenció centrada en la persona. Sí que és veritat que hi ha un altre postgrau que es fa a la Universitat de Vic, que està pensat per tècnics i que és un postgrau que va sortir fa un parell d'anys i en el que porta moltes persones que estan treballant a Espanya. Nosaltres el que volíem era treballar una mica el model català d'atenció centrada en la persona i en el moment en què en Fundació Salut i Envelliment, que pertany a la UAB, ens vam plantejar de treballar aquest model teòric de l'atenció centrada en la persona, vam veure que necessitàvem que també poguessin participar-hi els gerocultors. Moltes vegades les persones que han deixat la formació reglada, després és molt difícil que hi puguin tornar a accedir i els continguts tècnics que realment són de fort impacte dintre l'organització, molts cops no hi poden arribar. No? Llavors vam pensar aquesta formació com una formació conjunta en la que tant directors com tècnics com gerocultors poguessin participar activament i poguessin reflexionar d'una manera construccionista en els diferents temes dels que nosaltres pensem que s'ha de parlar quan parlem de l'atenció centrada en la persona i a partir d'aquí aquest seria una primera part del postgrau. Després una segona part en la que sí que els professionals tècnics, que són els que poden arribar a tenir una titulació, doncs podien continuar i acabar tenint una titulació arreglada. I tot aquest àmbit de persones que potser no podien adquirir aquesta titulació es podien quedar a la meitat, però en tot cas podien tenir una formació de molta qualitat. Vosaltres des de l'associació ACRA aneu voltant per tot el món per buscar exemples, per buscar aviam com funciona i una mica doncs, copiar i portar-ho cap a casa. El sistema aquest que estem parlant, atenció centrada a la persona, creieu que és el camí? Creus que és el camí? Bé, en tot cas és el millor que hem trobat fins ara. En tot cas és el que respecta més la voluntat i la dignitat de la persona, és la que escolta millor el projecte de vida que té la persona i que l'aparca menys i que el fa participar més de forma activa. També és el que permet que organitzi la seva vida d'una manera molt similar a com ho feia a casa seva. Una cosa important de l'atenció centrada en la persona és que si la persona vol parar la taula, doncs en un centre pot parar la taula. En canvi, fins ara doncs, li paraven la taula i el senyor es mirava com li posaven la forquilla. No? És a dir, no hi ha tants canvis en la seva organització al dia a dia, tot i que hi ha suport en les activitats de la vida diària, com deien la Núria i la Mariona, no? Doncs, en l'alimentació, potser en la dutxa. Sí que és veritat que pot mantenir fent coses. Si vol un suc de taronja, se'n va a la nevera i agafa el suc de taronja. Si vol pelar-se unes patates o si se'n vol anar a l'hort a buscar un cogombre, doncs se'n va a l'hort i agafa un cogombre. Són molt més autònoms, seria així, no? Són més autònoms perquè poden escollir millor la seva vida. Encara que no siguin independents, segurament trobaran algú que estarà al seu costat i que els acompanyarà fins al lloc on volen arribar. Ells decideixen. Núria, Mariona, vosaltres no cal dir que, doncs, que creieu en aquesta filosofia, però en trets generals, quins serien els beneficis de les persones grans que estan en aquests centres residencials? Núria. Home, jo crec que la satisfacció com a persones, en el moment en què que tu ets una persona i se't té en compte com una persona, i això ja és satisfactori. Clar. O sigui, no estàs allí com un objecte, sinó que ets algú que la teva opinió compta, que se't pregunta, que hi participes, i per tant això és molt satisfactori. I llavors, només amb la participació, ja veus que hi ha resposta de les persones amb... doncs, al millor, amb la mateixa expressió facial. Clar. Jo suposo que aquí Mariona té molt a veure, l'autoestima de la persona puja, no? Sí. Perquè se li valora i es té en compte.
Sí, és una mica el que comentàvem ara. Jo hi ha una frase que m'agrada molt, que és s'ha de poder envellir tal i com s'ha viscut. I una mica, jo penso que l'atenció centrada en la persona, tot i entrar en residències o en organitzacions, el que permet és això, no? Si jo sóc vegetariana, haig de poder continuar sent vegetariana quan estic en el meu centre. Sí, sí. Marta, què poden decidir? Aviam, la Maria ens ha dit diverses coses, però jo crec que poden decidir coses molt quotidianes. No és allò decidir coses molt estranyes, sinó... Segons la capacitat, però evidentment es pot decidir tot, no? Llavors, depèn de com... Hi ha casos i casos, però... Però des del matí, no? Per exemple, de quina camisa em poso? És tan fàcil com la roba, com decidir el que volen menjar o decidir les activitats a què volen anar, no? Si li prefereix anar a música o en vez d'anar al gimnàs, tot això poden decidir depenent de la capacitat en què estiguin, no? En el moment en què estiguin. Clar. En aquest programa sempre, com diem, estem fomentant l'envelliment actiu i tenim un petit apartat que ens anem al carrer i aquesta setmana preguntem com hem de tractar a les persones grans. Pues jo crec que les persones grans les hem de tractar amb un respecte perquè realment, bueno, no sé, la gent jove no acostuma a tractar-les bé, però crec que mereixen una certa atenció més... amb més cuidado i tal, perquè bueno, realment per això són grans, no? Que ja porten, han viscut més que nosaltres i tenen més experiència. Home, per mi són unes persones molt especials. He treballat molts anys amb gent gran, ara en aquest moment no, però per mi són un món totalment especial. No puc dir una altra cosa. Tinc un pare de 85 anys i una mare de 83, i ara mateix acabo de venir de casa. Pues con más medios que no tenemos, y con mucho cariño, porque son nuestros educadores, ¿no? Los que nos han educado y los que nos han dado lo que tenemos, y las tenemos totalmente abandonadas. Con molt cariño, molta cariño y molta educación, ¿eh? Això és lo principal. Amb cariño, molta cura y posar-nos al seu lloc. Con respeto, con consideración, como quisiera que nos trataran a nosotros cuando lleguemos a una edad avanzada. Eso es lo primordial, respeto. Em respecta. I ja està. És paciència. Paciència. Perquè és un... Ells ja no veuen el món com nosaltres. Per mi és paciència. Què en penseu? Jo em sembla com si tothom sapigués més o menys com tractar, llavors hi ha algú que grinyola, no? Perquè si tothom sap amb paciència, carinyo, que decideixin, després això a la pràctica a vegades no acaba de funcionar, no? Mariona, vas dient que sí? Sí, però jo feia aquesta reflexió quan sentia carinyo, respecte, educació. Segurament és perquè les organitzacions, com han estat plantejades fins a data d'avui per les que atenen a gent gran, no estan pensades des d'aquesta òptica. I quan dic això vull dir que els horaris de les persones grans o els horaris del dia a dia estan pensats sobretot en relació als professionals i no tant amb els desitjos de les persones grans. Clar. Aquesta filosofia, l'atenció centrada a la persona, ara per ara més o menys, a quants centres podem trobar, a quants centres s'aplica aquesta bona praxi? Núria. Aviam, a la nostra organització nosaltres intentem aplicar-ho a tots els centres. El que passa que... De Mutua Terrassa. De Fundació Vallparadís i de l'àmbit sociosanitari. Què és el que passa? Que l'atenció centrada en la persona no és... Avui jo decideixo que farem atenció centrada en la persona i demà ens canviem la roba i tots estem fent atenció centrada en la persona. No és penjar un cartell i ja està, no? No és penjar un cartell. I llavors és una suma de moltes accions que comencen des de la pròpia formació dels professionals. I es necessita formació, es necessita un canvi de xip i es necessita que entenguem aquesta manera d'entendre. Per tant, això és una feina d'anar fent, anar fent, és un dièsel. Però de llarg recorregut, oi? De llarg recorregut, de molt llarg recorregut. Mariona, quants centres vosaltres gestioneu? Nosaltres de gent gran gestionem 18 centres i aquesta manera de fer ho estem aplicant en 14 d'aquests 18. Alguns més avançats que altres,
i alguns per nosaltres pensem que més o menys ja li hem donat la volta a nivell de manera d'atendre i podríem dir que ja estem treballant bastant en la línia de l'atenció central. Clar, per seguir aquesta línia, per implantar, requereix a portar a terme tot això en certs canvis estructurals a nivell de gestió i d'organització, no? Sí. Com ho podem fer, tot això? Sí. Amb voluntat i ganes, no? Sí, això per començar. Sí, no? Però sí que certament no és només una manera de treballar diferent amb la persona gran que tens a davant, sinó que, com molt bé deies tu, és un canvi a nivell de recursos humans, és un canvi a nivell de política financera, vull dir, és un canvi final del model de gestió. Clar, clar, clar. Marta, tu com a persona que estàs implicada allà, quines experiències viscudes, quina valoració en fas després de veure, d'aplicar-ho i de veure el dia a dia, vaja? A veure, l'experiència és positiva perquè si tu tens en compte els gustos i les preferències de les persones, ells s'impliquen més també i llavors millora l'autonomia, millora la capacitat de gestió d'ells mateixos i és una cosa positiva tant per les persones grans com per nosaltres, no? Com pels els professionals. Jo suposo que també riuen més, no? També? També riuen més, no? Oh, i tant. També riuen més. Se senten més participatius amb tot. Clar, vosaltres des de l'associació ho teniu clar, que aquest és un mètode a seguir. A més, veu donar el Premi Acre en la categoria de la millor a la qualitat de l'atenció a la dependència i la promoció de l'autonomia personal. Sí, és un model de gestió de centres de gent gran centrat a la persona que justament va ser de l'equip de la Mariona, no? Vosaltres com ho valoreu? Molts bons resultats, no? En principi, nosaltres fem aquesta aposta per l'atenció centrada en la persona, no només des de la patronal, sinó que les nostres associacions estan fent un gran esforç per replantejar-se dins de la seva pròpia estructura interna, de quina manera poden dur a la pràctica l'atenció centrada en la persona, no només des d'un ja ho faig perquè jo ja li pregunto què vol, sinó reflexionant que això té molt a veure doncs, amb la confidencialitat, amb la intimitat, amb el respecte, amb el bon tracte, amb aconseguir que respectem tots els processos. M'ha agradat quan deien amb respecte, no? Jo amb el carinyo hi discrepo una mica, penso que hi ha d'haver un vincle emocional i que aquest vincle a més és recíproc, però no hem d'infantilitzar ni hem de ser paternalistes, sinó tot el contrari, no? L'hem de considerar un adult que pot decidir la seva vida i que nosaltres, com deia la Núria i la Mariona, l'acompanyem, no? Clar, clar. I des d'aquí, la patronal, doncs, aquest any va donar premis tant a la innovació com a la qualitat, en aquest cas, penso que a la innovació a vosaltres, i a la qualitat a la Fundació Matia, que és precisament la del País Basc que estàvem parlant abans. Estem parlant d'una nova manera d'entendre i d'atendre, no? Però llavors jo suposo que depèn de cognitivament o de quines patologies, no sé fins quin punt, Núria, hi poden interactuar aquestes persones que estan a la residència, perquè malauradament la vida porta amb uns temes cognitius que igual no poden decidir massa, però una mica sí, no? Sí, jo crec que la decisió hi és, hi ha molts nivells, o sigui, hi ha molts nivells. Malauradament, hi ha persones amb deteriorament cognitiu que a vegades diries no té la competència necessària, però és que moltes vegades els fas amb la incompetència total. Una persona pot no tenir la competència per decidir sobre com gestiona diners, per exemple, però sí la competència per decidir com es vesteix aquell dia o quin és el menjar que prefereix. També amb persones doncs, que han anat perdent capacitat cognitiva, tenim molts instruments per conèixer això. Tenim les famílies, tenim el seu entorn, els seus allegats, tenim les històries de vida. Llavors és importantíssim. La història de vida ens dona molta informació de la persona, que quan aquesta persona perd aquesta capacitat cognitiva i es va deteriorant, nosaltres sabem els seus gustos, sabem el que li agradava fer. Clar. I podem programar totes les accions o les activitats tenint en compte tot això. I per tant, doncs, penso que és també una manera de fer-la participar. Clar. Aquí, Mariona, per poc que es pugui, és molt. Sí. Aquesta persona. Jo penso que és l'autèntic repte, poder aplicar l'atenció centrada en la persona amb gent que no pot decidir. Com bé deia la Núria, s'estira de la família, de mètodes més observacionals que avui en dia ja estan nascent i que són qualitatius i amb diferents indicadors per veure el grau de felicitat d'aquella persona en relació als estímuls que va tinguent en el dia a dia. Anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina
i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres a la nit dels savis. Avui, l'atenció centrada a la persona. Té molt a veure que la persona decideixi el que vol i com vol fer-ho. Avui ja ens acompanyen de Fopar i ells han decidit poder venir aquí i breument ens explicarà cadascú doncs, què és el que fa. Però també ens acompanya el seu monitor, Marc. Hola. Hola, què tal? Bueno, jo has fet un treball una mica de camp, no? Els has motivat que vinguessin. I resulta que ells decideixen el que volen. I tant, això intentem. Intentem sí? fer l'atenció centrada de la persona al màxim en totes les activitats que podem del nostre dia a dia. Molt bé. Aviam quines són aquestes activitats. Tu mateix, com si fossis un hostès, ens vas passant una miqueta a tots. Vale. Bueno, tu com et dius? Jorge. I quina activitat t'agrada fer? Manualitats. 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 Molt bé. I tu? Jo, tu per amigo i piscina. ¿Cómo te llamas? Elena. Vaig passant, no? Sí, vés passant, vés fent, tot teu. Yo el lunes hago fitness, el miércoles tenia la derecha, y los viernes hacemos corrección, gimnasia abajo, y grupo de amigos. ¿Cómo te llamas? Manuel. Dic Alberto, jo faig hort, i també vaig a dues escoles, i m'agrada molt fer hort, són els nens. Jo soc Luis. Com et dius? Jo Luis. Què fas? El dimecres fa bàsquet, el dissabte al matí, bàsquet, a l'espai. Molt bé. I tu? Marc, explica'ns com es comunica. El Juan utilitza un comunicador amb sistemes pictogràfics i el que fa és que té apuntats els símbols que més utilitza, les paraules que més fa servir al seu dia a dia per intentar explicar el que ens vol, dir. Diu que treballa al taller i estàs fent què? A la cadena de muntatge. Es fa una mica lent, perquè sí. Fins que no trobem el pictograma que ens interessa... Ell quina activitat fa? Exacte, aquí anem. Fa judo, amb el Josep. Molt bé. Molt bé. Seguim, els altres companys, aviam. Yo soy Rafael de Córdoba y me gusta mucho la petanca. Llevo 2 años jugando. Jo soc la Marta i estic al grup de teatre de protagonistes Nosaltres. I jo faig el grup d'amics. Jo dic la Bea. El grup d'amics. El grup d'amics, sí. Molt bé. Jo dic a Fons i un cop a més vaig a Barcelona a competir a ping-pong. Molt bé. I a casa t'entreno dimarts i dijous a ping-pong. Molt bé. I per acabar? Jo sóc l'Helena i sóc voluntària del grup d'amics. Què feu el grup d'amics? Bé, el grup d'amics... A part de fer amics, clar. El grup d'amics ens reunim i entre tots decidim què és el que més ens agrada fer i cada setmana doncs, fem una activitat diferent que hem triat entre tots. Molt bé. Doncs molt maco perquè cadascú decideix, tingui les seves discapacitats o les seves capacitats. Però ara, per donar pas a la taula, anem a veure un petit vídeo d'aviam què en pensa les persones i també professionals sobre l'atenció centrada en les persones. Anar a la residència no costa gaire. El que costa més és deixar la casa, saps? Bastant angoixós, però senzilla raó que deixes estar a casa, ho deixes estar tot. Sembla que l'abandonis. I... no sé, jo crec que això només ho comprèn el que s'hi troba, eh?
està molt ben aquí, però clar, no deixa de ser que sembla que me l'hagi tret de sobre. La majoria de les famílies, quan ingressen en una residència, tenen el sentiment d'abandó, no? I si jo penso que si tens al costat tot un equip on et protegeixen i on t'amimen i on et fan sentir que no abandones a la persona gran i que no et deixen, no? En cap moment que tu puguis sentir això, val molt. El més important és sentir-se feliços i sentir-se entesos i compresos. Deixen fer molt el teu, sap? Si no t'agrada una cosa, una altra. És una casa d'amics. Teníem unes normes estipulades, els avis tenien que estar llevats tots a les 9 del matí, que era l'hora d'esmorzar. Ara ha canviat això, doncs hem de canviar una mica el xip. Anem treballant de manera que cada dia és diferent, no hi ha cap dia igual. Anem treballant de manera com estiguin les persones aquells dies. Ens fan fer cosetes que, a més de despertar-nos a la intel·ligència, passem el rato bé, molt bé, almenys jo, moltíssim, eh? L'ordinador també, però de vegades no l'entenc gaire. Bueno, l'entenc sí, però de vegades pita. Com que encara conduïeixo, amb mica d'això, quan tinc el cotxe, me'n vaig fins al poble, allà amb les meves germanes, amb alguns amics, i passem moltes vegades, passo la tarda en allà. Tu decideixes, no? Sí, Mariona, queda molt clar. Tu decideixes amb aquesta frase, queda claríssim. Quan veieu aquests exemples, perquè aquí hem parlat molt de teòrica, però quan veiem la pràctica, és emocionant, no?, veure això, el resultat, perquè vosaltres tots heu estat treballant, tant a nivell formació, o al País Basc, o als països escandinaus. Quan veieu que això ho apliqueu i funciona, sí, què? Sí. La satisfacció realment és molt alta, perquè jo recordo alguns dels comentaris que et fan els usuaris en el dia a dia, són de detalls del dia a dia, però que fan que incrementi molt i molt una cosa que potser no ha sortit, però que és la sensació de felicitat en el seu dia a dia, perquè no perden el control de la seva vida. I això, bueno, sí, jo és segurament el sentit de la meva feina, al final, aquestes coses. La felicitat que ens omple, doncs, de rialles i ens obre el cor. Si veiem que aquest sistema funciona, aquesta filosofia funciona, per què no s'aplica més, Núria? O anem de camí? Bé, una mica aviam, com us comentava abans, jo crec que estem fent una evolució social i això, l'atenció centrada en la persona no és una moda, crec jo. L'atenció centrada en la persona és l'actualitat d'ara, però ha vingut per quedar-se. Llavors, difícilment podrem tornar enrere en aquest aspecte. Per tant, hi haurem de pujar el carro. I el futur és aquest, no n'hi ha un altre. És aquest, no? És aquest. Però després, Mariona, com gestionar l'atenció integrada centrada en la persona en els centres, en els serveis? Perquè, clar, és tot. Ha de canviar més o menys tot. No és allò que dius, bueno, els infermeres faran un curs aquest cap de setmana, o els terapeutes. No. És tota una filosofia i és tot l'entorn que ha d'haver aquest canvi. Sí. És com molt bé has dit tu al principi, és un canvi de paradigma, és un canvi de mirada i moltes vegades té més a veure amb un tema de treball personal que no de competències professionals de la persona. És un canvi que ve molt de baix i que passa per alinear les persones, per fer treball personal, per fer formació, abans de començar qualsevol canvi en el dia a dia de les persones grans. És un canvi molt profund. Jo suposo que igual heu anat a parlar amb altres residències que no tenen aquesta filosofia, igual diuen, no, si nosaltres ja ho fem, no, si ja els atenem, ja estem per ells, no? Ja els cuidem, no? Bé, jo crec que hi ha una cosa molt important també per poder treballar amb aquesta filosofia i és la implicació que es tingui des de les pròpies organitzacions. O sigui, no podríem treballar així si la nostra organització, les nostres gerències, no creguessin en això. Llavors, això és un aspecte molt important. Segurament en alguns centres d'aquests que diuen ja ho fem així, o no hi ha aquesta formació, o no, és perquè des de la pròpia organització doncs no se li ha donat la importància que realment té. Clar. Aquí, Marta, suposo que tots aneu a una, no? Tots els professionals aneu a una amb aquesta convicció, perquè si no hi creus, no t'hi apuntis, no? Perquè no resoldrà. Jo crec que és important tots a una, no? Tots a una. I tots els plans que es fan d'atenció a cada persona individual, fem les valoracions tots junts, no? Clar. I també fem participar la mateixa la persona en si. I es consensua el que es decideix, a veure si estan d'acord. Si volen donar un altre objectiu o una altra prioritat, doncs també.
s'accepta i clar, de clar. De fet, una mica la diferència és que fins fa poc es feien plans d'atenció que feien els professionals i ells decidien el que... En aquest cas ja no fem els plans d'atenció d'entrada, fem una proposta d'accions que com a professionals li diem a la persona que creiem que poden ser, que poden anar bé, però en tot cas sempre és la persona la que acaba decidint, tot i que això a vegades vagi com sigui contradictori amb la nostra manera de pensar de professionals, que això també ho hem d'aprendre. O sigui, hem de deixar que lliurement esculli, tot i que nosaltres com a professionals pensem que no és la millor opció. Però ell decideix. Però... Com pot decidir, per exemple, el que deies abans, Mariona, decidir doncs, veure la família, o els amics, o els veïns... Què feu? Com ho organitzeu perquè passi això? Sí, nosaltres nosaltres fem, més o menys acaben sent per nosaltres, uns 33 canvis que apliquem en els centres. I 33 canvis més o menys per nosaltres, eh? A la nostra organització, i acabem estant molt centrats ja en la persona, com a manera de treballar. Un dels canvis més espectaculars i més vistosos i que és molt democràtic és l'establiment de les assemblees. Ah, sí. Fem assemblees participatives sí. dels professionals, de les famílies i dels usuaris. I d'aquestes dels usuaris en fem una a la setmana. I allà decideixen coses molt del dia a dia. Si ens volem disfressar, de què ens disfressarem, quin vermut farem el diumenge, què menjarem per dijous llarder... Una mica com a casa, no? Jo crec que us ho passeu molt bé, en règim assembleari tothom pot dir, decidir, el que sigui, no? Sí, llavors ens podem trobar que sempre acaben parlant els mateixos, eh? Que també deu passar això a casa i altres llocs. Falta estimular els que no parlen massa perquè tirin una miqueta. I a nivell de viabilitat econòmica, perquè igual algú ens està escoltant, bueno, clar, és que aquesta manera de funcionar igual se'ns desborda una miqueta, com ho tenim? Mira, nosaltres sempre diem que no són més recursos, sinó és la redistribució diferent dels recursos. Clar. Certament, en el nostre cas, l'exemple de la residència de Sant Hilari, que és on ho tenim més avançat, a data d'avui ens ha suposat la incorporació, per exemple, de només mitja jornada més d'una professional. Perquè al final, és, com he dit ja, és redistribuir diferent els torns, les tasques, no afegir més coses. No afegir-les, però organitzar-se millor, no? Sí, sí. A tenir en compte, bueno, pues, també si les persones aquestes grans que estan a la residència també ajuden, també col·laboren, també fan una miqueta de feina, sí, no? Que se senten útils, no? Sí. Tu, Marta, suposo que ho veus, això que dius, mira, ara es fan un suc de taronja, es fan un pa amb tomàquet, paren la taula, us estan ajudant, també. Sí, sí, sí. I ells se senten més útils i, a més, estan, bueno, ho esperen de vegades, no? Poder ajudar, pues, de vegades, en la roba, en parar les taules... A ajudar quan acaben de dinar a recollir una miqueta, com a casa. Com a casa. Hi ha un model molt interessant, que hi ha una residència molt petita de 27 places que va començar a incorporar l'atenció centrada en la persona i les pròpies gerocultores van veure que el seu horari no era raonable perquè arribaven massa d'hora a l'organització i la gent estava dormint. I van demanar-li a quina hora es volien llevar i es van adonar que havien de canviar el seu horari i arribar mitja hora més tard. Llavors van modificar l'horari en funció de l'hora que es llevaven. A partir d'aquí van decidir que si algun dia algú es volia llevar abans, doncs haurien de tornar a modificar. Jo penso que això és un element que ens exemplifica molt com realment els recursos humans estan al servei. Sí que és cert que és una residència molt petita i que en aquest cas doncs, l'organització és una mica més simple que les grans organitzacions, però una mica aquesta és la filosofia real, no?, que hi ha darrere de l'atenció centrada. Aquí tenim un canvi radical dintre d'una rigidesa establerta de molts anys, no? Què en pensa l'administració? Què creus cap on va l'administració? A l'administració li encanta el model. Però? I el coneix. I l'apoya, no? I el recolza. I després comença a tenir les seves pròpies contradiccions normatives, no? Clar. De vegades la pròpia normativa, doncs, el que està explicant i el que realment, sobretot a nivell de sanitat, doncs, l'usuari no pot entrar a la cuina. No, perdoni, és que el model ens diu que si el senyor vol un suc de taronja, doncs ha d'entrar a la cuina, no? O la persona es vol rentar la roba perquè a casa seva doncs, posaria una rentadora. No, perquè no podem fer servir la bugaderia i hem de fer un circuit de net i brut i això no ho podem fer, no? Totes aquestes petites coses que l'administració, no és que posi multes, però... Però sí que hi ha com una reflexió interna de dir, ostres, hem normativitzat molt els centres i ara necessitem desnormativitzar una mica i ser una mica més...
Més flexibles, no? Sí, flexibles. Sí, sí. Llavors, amb tota aquesta gent que està a l'administració, a part dels explicar-los, i que li podeu explicar molt bé, els convideu que vinguin a les residències, a que puguin veure el model i que ells mateixos vegin que funciona això, Núria, per exemple? Sí, de fet, sí, els convidem i, de fet, des de l'administració, com a mínim anualment, tens la inspecció de... Clar. I en aquestes inspeccions doncs, es valoren tot. Però sí que és cert el que diu la Mariona, que hi ha aquestes contradiccions. Contradiccions també que venen donades perquè, de fet, venim d'un model en el que la persona s'havia d'adaptar a l'organització i no l'organització a la persona. En el model que estem proposant, amb aquesta filosofia d'atendre, som nosaltres, és l'organització qui ens hem d'adaptar a la persona. És una miqueta el que explicava doncs, amb aquest canvi d'horaris. L'administració també s'ha format en atenció social a la persona, per tant, és algo que promouen. I ganes d'incorporar-la a nivell normatiu. Ha arribat per quedar-se, com ha dit la Núria, jo penso que és una frase clau, en realitat. Ha vingut per quedar-se. I realment, d'aquí 10 anys, no ens imaginarem gestionar centres d'una altra manera. D'una altra manera, sí, sí. Bueno, és aquest... També, perdona, també perquè, com diu la Mariona, això, jo penso que és molt així, perquè fins i tot per una voluntat de continuar tinguent clients als centres de gent gran. Clar. Si els atenem, ja no a mi, als meus pares, com segurament estem atenent avui en dia, que he dit els avis nets, tips i polits, tindrem un problema. I quan arribem nosaltres, jo penso que ja és desfassat aquest model, segurament. Bueno, i a més és que el que estem dient és sobretot de sentit comú i persones doncs, que ens estan escoltant tant poden ser fills, nets o propi gent gran que dius... Bueno, aquí no em faria res anar a una residència si em tracten així i jo puc decidir això, no? Clar, és un model doncs, que la gent que ens està escoltant diu, bueno, pues podem anar per aquí, no? Llavors, si hi ha gent que ens està escoltant parlant d'això i està interessada, què hauria de fer? Tant a nivell de residències o a nivell d'usuaris? En el vostre cas, Núria, suposo, ens adrecem a Mútua. Bueno, ens pot venir a veure i pot conèixer. Clar. I pot preguntar, i pot... Jo els convido. Tu els convides? Sí, les persones d'aquí a Terrassa, doncs, no fa massa que hem inaugurat el Vapor Gran, intentem que doncs, aquesta filosofia formi part del nostre tarannà, i per tant, jo els convido que... Que vinguin a passar-s'ho bé, no? Que vinguin a passar-s'ho bé. Sí, de fet, la residència, per mi, és un espai que ha de ser viu. O sigui, hem de perdre aquella idea que es tenia abans que a les residències anava la gent quan ja estava fatal, quan ja no... O sigui, no. A les residències va la gent a viure i són llargs. I van a viure precisament a no morir. Llavors, mentre hi són, la veritat és que poden disfrutar tant o més com si estan a casa seva. Clar. Vosaltres, Mariona, quin assessorament podríeu donar a algú que estigués interessat? Sí. O alguns pacients. Nosaltres, diferents residències, que quan ens venen, que coneixen una mica aquest projecte del Tu decides com vols envellir, si hi ha la voluntat els podem també acompanyar per dissenyar petits canvis en els seus centres en la línia de l'atenció centrada en la persona. Clar. Tu, Marta, no sé si abans havies treballat d'una altra manera i ara has aplicat aquest mètode, veus diferències d'una a l'altra, com ho valores? Sí. A veure, fa uns quants anys que estic treballant, també vaig estar treballant en un altre àmbit que era més hospitalari, i al passar-me a la part residencial pues, hi ha molt més contacte, no?, amb la persona. I mica en mica hem fet molta formació i estem adaptant realment tota l'assistència. Clar. Quan estàs comentant això de formació, la primera part estàvem parlant de la formació, Mariona, a vegades diem, ostres, que això és molt car, és que val molts diners. Què ens ofereix ACRE? El que val molts diners? A fer aquests cursos, formar-se i tot formació. Això. Ah, la formació. Bé, nosaltres tenim la sort de tenir molts cursos subvencionats pel Consorci de Formació Contínua de Catalunya i formem a molts professionals ja des de fa molts anys, des de fa 25 anys, en formació. I a més, totes les empreses tenen un crèdit de formació que poden utilitzar a cost zero al final per fer aquesta formació. És una formació que és tan cara com vulguin, en realitat, no? I que les pròpies organitzacions també fan formació interna, no? I fan revisió dels seus propis processos i de les coses que fan. Per altra banda, ACRE té un servei que es diu Xarxa Gran, que assessora les persones usuàries que busquen un servei. I en aquesta web, per exemple, poden veure quines entitats s'han format o treballen en l'atenció centrada en la persona. La formació no és una despesa, una inversió, no? És una inversió. És una inversió de futur amb cada professional i, a més, en aquest cas, que aquest professional
donarà una qualitat de vida a una sèrie de persones. Abans ho estàvem dient, i m'ha vingut a la memòria, que abans dèiem, quan dèiem la residència, és allò, ai, la residència, anar a la residència, no? Hem de trencar aquest estereotip, no? De lloc gris, de lloc d'anar a acabar, de lloc, doncs, de que ja se m'acaba la vida, no? Vosaltres que treballeu en l'àmbit residencial, penseu així, no, Núria? Sí, sí, tant, i tant. Per això et deia, jo convido que vinguin, que vegin realment com Clar. És una residència avui dia, perquè hi ha molt... Doncs el que deies, no hi ha l'estereotip aquest, i això no és així, no és veritat, i per tant, doncs, val més veure-ho que el que jo ara, doncs, potser pugui explicar. Clar. Tu, Mariona, també tens el concepte aquest, doncs, a les residències, els llocs tristos, aparcats, que la gent no gaudeix, que també n'hi ha, sí. Bé, però aquest model ho trenca. Aquest model, i si es va incorporant a nivell de normatives, i des d'inspeccions van reclamant treballar d'aquesta manera, que penso que ha d'anar per aquí, ens ajudarà a fer un canvi a nivell de sector, que és el que necessitem, no? Perquè la gent trenqui aquest estigma de que no vol anar a les residències. Clar. La gent on s'hi vol anar és a passar-s'ho bé, i en aquest programa fomentem l'oci, la cultura, i aquesta setmana, a la nit dels savis, aviam què us recomanem. Doncs sí, mira, l'Àlex Rigol ens porta un text molt famós del Woody Allen, Marits i Mullers, una pel·lícula estrenada l'any 92, i aquest diumenge, dia 13 de març, a les 6 de la tarda, al Teatre Principal. És una tragicomèdia fantàstica, una història àcida, sobre les frustracions de les relacions en parella. Vale? Unes magnífiques interpretacions que, si us agrada el Woody Allen i us agrada el teatre, aquí a Terrassa. La data, us he dit abans, el 13 de març, a les 6 de la tarda, al Principal. Però aquesta setmana tenim encara més propostes. Sabem cap on anem. Tenim música en escena. Molière La Valla, diumenge 13 de març, també a les 12 hores, auditori, a l'auditori d'aquí Terrassa. Veu, ja veieu, música clàssica, però aquí barregen la música clàssica amb teatre. Eh? És una posada en escena força curiosa i us convidem a passar-ho molt bé. Són ritmes barrocs, actuals, i que els podeu veure aquí a l'auditori. Repeteixo, diumenge 13 a les 12 a l'auditori de Terrassa. Això és prosa? Sí. I una altra proposta. Teníem teatre, teníem música, què ens falta? La dansa. Cap on anem? Doncs al Centre Cultural de Terrassa, com no podia ser, el 12 de març a les 8 de la tarda, Companyia Nacional de Danza. Homenatge a Granados, amb motiu del centenari de la mort del pianista i compositor Enrique Granados, la Companyia Nacional ens ve aquí a Terrassa a mostrar, doncs, el clàssic, bo i el millor de la dansa. Torno a repetir, 12 de març, Companyia Nacional de Danza, Centre Cultural, a les 8 de la tarda. Com veieu, aquest programa és molt actiu, sempre proposem... vosaltres a les residències feu comèdia? Bueno, feu teatre, feu dansa, us disfresseu també, no? Nosaltres i les persones que estan ingressades fan comèdia també, i també es disfressen i fan teatre. Forma part de la dinàmica i no és una cosa ni estranya, ni especial, ni... És el de cada dia. El de cada dia. Es celebra tot. Sí, jo ara pensava en algun cas concret, en algun centre que tenim, i pensava que al final és buscar aquestes activitats on socialitzen, que segurament és un dels elements que més es valora, no? Les persones grans, el fet d'estar en comú i de fer teatre, de fer música, i per tant aconseguir aquesta socialització. Clar. Marta, tu que ho vius de primera, t'has disfressat alguna vegada? I tant. Sí? Sí, sí. L'última fa poc, què? Fa ben poc, sí. I de què et vas disfressar? Érem de jamaicans. De jamaicans? Sí, i sí, es vau disfressar sí. Uns quants? Sí, i tant, i tant. Sí, sí, sí. A més, molt bé, perquè tothom col·labora a preparar les disfresses. Mm-hmm. Si no m'equivoco, el 18 de març, la quarta edició d'unes jornades, Mariona, que si em pots parlar, 10x10 càpsules d'innovació social, bueno, és tornar a promoure l'intercanvi de coneixement innovador entre les entitats, el sector públic, tercer sector, Cosmocaixa, 5 cèntims. És una jornada que fem anual i que realment té molt d'èxit i s'ha consolidat molt bé, i llavors són 10 temes amb temàtica innovadora a nivell social, que té 10 minuts el ponent per explicar-lo, eh? Per això es diu 10x10. Llavors, si t'agrada molt o poc el tema, al final només són 10 minuts d'aquell tema, i són ben diferents, de noves tecnologies aplicades al sector social, de models d'intervenció diferents, de com s'atenen altres països, i per tant, és aquest concepte de 10x10. Molt bé. 10x10, 18 de març, Cosmocaixa,
Són les quartes jornades, com ens ha explicat la Mariona. Nosaltres ja tanquem. Avui a la nit dels savis hem estat parlant de l'atenció centrada a les persones. La setmana que ve, un altre tema molt interessant, que són les teràpies neurofísiques. Perdona, les teràpies, ara busco per aquí perquè me n'hi ha anat, neurocientífiques, gràcies Núria. Les teràpies neurocientífiques que poden previndre o poden intentar doncs, curar doncs, estrès, nervis, pors, ansietats. La setmana que ve us esperem aquí com un altre dia, doncs a la nit dels savis. Moltes gràcies. Gràcies, Núria. Tota persona té dret a sentir-se escoltada, compresa i valorada.